A finals del segle IX, Catalunya era un autèntic formiguer, una època de canvis brutals, de fum, de diners i de molt de conflicte. I és just enmig d'aquest món industrial on neix un moviment artístic revolucionari, un moviment que no volia només decorar la realitat, sinó capgirar-la. Aquesta és la història del modernisme, que en el fons és la història de la lluita d'uns artistes contra la seva pròpia societat. Anem al gra. Per entendre el modernisme, hem d'imaginar-nos dues ciutats, dues Barcelones, convivint en una de sola. Per una banda, la del progrés industrial, el fum de les fàbriques, el soroll constant del ferro, i per l'altra, una recerca gairebé desesperada de sentit, d'una ànima que semblava haver-se perdut enmig de tant de materialisme. Aquesta tensió, aquí hi ha la clau de tot. Bé, situem-nos una mica. Som en una Catalunya en plena ebullició. Una nova burgesia molt poderosa s'està enriquint a una velocitat de vertigen. Però, atenció, perquè aquesta burgesia no només volia diners. Veníem de la Renaixença, d'un renaixement cultural, i ara el que volien era construir una identitat nacional catalana que fos moderna, que fos europea. I l'art, és clar, es va convertir en l'escenari perfecte per a aquesta gran ambició. El modernisme no va ser cosa d'un dia, Va ser un període ben definit, un crit artístic que va ressonar durant unes 2 dècades, més o menys des de finals dels anys 80 del segle XIX fins a principis de 1910. Van ser uns anys que van sacassar de dalt a baix els fonaments culturals de Catalunya. I aquí és on la cosa es posa interessant de veritat, perquè tenim dos mons enfrontats. D'una banda, la societat burgesa, que el que valora és l'ordre, els diners, l'estabilitat, i de l'altra, un grup d'artistes que se senten completament ofegats per aquests valors i que busquen justament tot el contrari, la bellesa, la passió, la llibertat espiritual. Eren literalment dos mons al mateix carrer, condemnats a xocar. No hi havia una altra sortida. Per tant, i això és clau, hem d'entendre que el modernisme no va ser només un estil per fer cases o quadres, va ser, per sobre de tot, una rebel·lió filosòfica, una autèntica batalla de valors contra el que consideraven una societat sense ànima. El més fascinant, potser, és veure com es veien ells mateixos. L'artista modernista es veia com un ésser especial, una mena de geni sensible, amb una visió que anava molt més enllà del que la societat materialista podia arribar a entendre. Aquest sentiment de ser un incomprès és el motor de la seva creativitat, però també, és clar, la causa del seu aïllament. I aquí tenim la gran revolució modernista. De cop, l'art ja no era un simple objecte de luxe per decorar salons burgesos. No. Per a ells l'art tenia una missió gairebé sagrada. Havia de remoure consciències, elevar l'espírit i, al final, transformar la societat des de dins. I és clar, tota aquesta lluita tenia un preu. El món interior dels artistes modernistes era sovint molt fosc. Quan mirem les seves obres, què hi trobem? Doncs frustració, la solitud de l'individu enmig de la gentada, una crisi existencial molt profunda. Sentien un buit espiritual que tot aquell progrés industrial, evidentment, no podia omplir. Doncs com es plasma tota aquesta rebel·lió? Si has de lluitar contra el món industrial, necessites armes noves, oi? Doncs les seves armes van ser un nou llenguatge estètic, una manera completament nova d'entendre la bellesa com una forma de protesta. Davant del gris de les fàbriques, on es refugien els modernistes? En la natura, però no ens equivoquem, No era només un paisatge bonic per pintar. La natura era el reflex de l'ànima humana, un lloc on la vida era orgànica, autèntica, lluny de la rigidesa artificial de la ciutat. I això de la natura ens porta directament a les corbes. Pensem, per exemple, en les columnes de Gaudí, que semblen arbres, o en les façanes ondulants de Domènech i Montaner. Per què tantes corbes? Doncs perquè la línia corba, orgànica, viva, era una autèntica declaració de guerra contra la línia recta, rígida i morta de la fàbrica, de la producció en sèrie. I aquí arribem al moll de l'os. Per als modernistes, la bellesa no era un luxe, no era un capritxo, era una necessitat vital. Creien, de veritat, que una vida sense emoció, sense art i sense bellesa simplement no valia la pena de ser viscuda. Una idea molt radical per a l'època, És clar que aquesta rebel·lió no va ser anònima. Va tenir protagonistes amb noms i cognoms, figures clau que van agarrar totes aquestes idees i les van portar a la literatura, a la pintura i al pensament. Tenim, per exemple, el poeta Joan Maragall. Per a ell, la poesia no es fabricava en un despatx, brollava directament de la vida. Aquest concepte seu del vitalisme defensava l'emoció espontània, una paraula que havia d'estar tan viva com la natura que la inspirava.
Connecta perfectament amb aquella necessitat de fugir a la natura que dèiem abans. Després, una figura fascinant, Caterina Albert, que escrivia amb el pseudònim de Víctor Català. A la seva gran obra, Solitud, va plasmar a la literatura aquella angoixa de l'individu que hem vist, i ho fa d'una manera genial, utilitzant el paisatge salvatge de la muntanya no com un simple decorat, sinó com un símbol potentíssim de les forces i els conflictes de l'ànima humana. I no ens podem oblidar, és clar, de Santiago Rossinyol. Ell potser és l'encarnació perfecta de l'artista bohèmia. Amb les seves famoses festes modernistes a Sitges i una vida entregada a l'art, va ser un crític constant i molt àcid de la mentalitat burgesa i de les seves normes socials. Bé, doncs anem arribant al final del recorregut. Si haguéssim de resumir el llegat del modernisme en una sola paraula, hauríem de tornar a la seva essència, al seu origen, al conflicte, la tensió que ho va començar tot. Al final, tot es redueix a aquest xoc. A un cantó, els valors de la societat que manava, l'ordre, el pragmatisme, el materialisme. I a l'altre, els valors de l'artista, la passió, l'emoció, l'espiritualitat. El modernisme va néixer i va viure en la fricció constant entre aquests dos pols oposats. I és precisament per això que el seu llegat és tan potent. El modernisme no són només els edificis de Gaudí o els quadres de Rossinyol. És, per sobre de tot, una actitud davant la vida. Una defensa aferrissada de la bellesa, una rebel·lió contra el conformisme i una crítica a qualsevol societat que prioritzi allò material per sobre d'allò espiritual. Això ens deixa amb una pregunta a l'aire. Cada cop que un creador avui dia fa servir el seu art per qüestionar les normes, per criticar el consumisme o per defensar l'emoció en un món cada cop més tecnològic, no estan al fons mantenint ben viva la flama d'aquella mateixa rebel·lió modernista?